Doncs la sessió que iniciem avui, tant en la mesa, la part institucional, política, com la part més tècnica, és aquesta presentació del nou protocol marc d'actuació davant de les violències masclistes. La proposta és que aquest treball en xarxa, aquesta actuació davant de les violències masclistes, va partir doncs, de la llei del 2008 i va crear un protocol que va ser pioner en aquell moment, però que arran de totes les modificacions legals, tant pròpies aquí a Catalunya com també internacionals, se'ns queda d'alguna manera estret. No? Per tant, és important tenir una nova eina de treball que contempli, doncs, per exemple, les noves formes de violències, no? En l'àmbit digital, en tot el marc, per exemple, doncs, de la vida pública i política, és a dir, totes les modificacions legislatives i també que d'alguna manera situï la prevenció i també aquesta diligència deguda, no? És a dir, com hem de treballar amb aquesta diligència com a poders públics en el centre. El que volem bàsicament és fer aquest gir teòric i pràctic de què vol dir això de posar les dones i les seves necessitats en el centre quan les atenem davant d'una situació de violència masclista. Això dins les institucions, el que hi ha convidat avui una mica? Clar, hi ha la part de la mesa institucional, per nosaltres el treball en xarxa és imprescindible. La mesa institucional és l'òrgan, diguéssim, els màxims representants polítics de les diferents institucions que han de poder treballar coordinadament i, per tant, necessitem també explicar-los, no?, políticament el que suposa aquest protocol, però després la sessió de caire més participatiu estarà conformada per la comissió tècnica, que són totes les representants doncs, tècnics, doncs des de les directores de serveis fins als diferents, no?, representants interior, salut, etc., que d'alguna manera són qui estan més en el dia a dia de l'atenció i que per tant necessitem també de la seva expertesa per posar en pràctica aquesta eina, no?, que ara és més, diguéssim, teòrica, és més de canvi de paradigma i que després anirà generant aquests nous circuits d'intervenció. Alguna cosa pràctica, algun canvi que sigui visible a partir d'ara? Clar, per exemple, una de les qüestions més claus és que abans potser la prevenció es situava com si fos quelcom desitjable a fer, no? I ara el que diem és, no, la prevenció ha de ser estratègica, ha de ser també una eina de país i ha de ser tan important quasi com l'atenció directa, no? Com l'atenció de quan diem hola a la persona que ens ve a demanar ajuda. Perquè el que volem justament és intentar fer aquest gir de que les violències masclistes no només és, evidentment, imprescindible aquella atenció a la persona que li ha passat, sinó que té un caire estructural on tots i totes ens hem de fer responsables de canviar-ho, no? És a dir, de canviar aquests estereotips, aquestes creences que fan que es puguin produir. Igual que, per exemple, quan també podem prevenir millor el que passa o treballar amb l'entorn d'un cas concret, també estem d'alguna manera fent prevenció en aquella situació. Per exemple, doncs, si es dona una situació d'una agressió sexual a una noia jove que va en centre educatiu, poder treballar amb el centre, què ha passat, com se senten, com es rep a la noia quan tornin, això és preventiu també per altres situacions i pel propi cas que ve. No? Igual que a nivell pràctic, una millor recollida del que anomenem aquest revers, diguéssim, no?, de la diligència deguda, que seria la violència institucional, és a dir, aquests cops on no hem sigut o no s'ha estat prou diligent en poder atendre la situació. Llavors, poder fer una bona recollida i una estratègia per com combatem aquestes violències institucionals és clau. No? Això no ho teníem fins ara, per exemple, i és una de les eines, és una de les vessants pràctiques d'aquest nou protocol. Entenc que ho aneu explicant per territoris. No sé si a cada territori es busca una mica la radiografia del punt de partida. Clar, evidentment cada territori, per exemple, el treball en xarxa que és possible aquí, en els serveis, crec que per territori, per tradició, per l'estabilitat potser també d'algunes professionals o per voluntat no, política també, és a dir, cada territori té el seu històric. Llavors es pot treballar amb algunes petites diferències i sobretot el que diem és quan un circuit està funcionant, nosaltres que no venim ni molt menys a modificar res que estigui funcionant, al contrari, no? A poder-li donar més suport, a poder millorar el que faci falta i d'aquí també que el que buscàvem amb la sessió més tècnica és l'expertesa del territori, no? És a dir, recollir què està passant, quines són les necessitats, quines són les eines, no?, actualitzades que es poden necessitar i poder-ne donar respostes. És a dir, que la voluntat no és anar tant de baix, no?, de dalt cap a baix, sinó recollir tot allò que s'està fent en cadascun dels territoris i potenciar i ajudar.
Sí, d'entrada no hi ha res aquí que preocupi més que una altra cosa. No, en absolut. És a dir, cada territori té les seves particularitats, per això, en molts casos, doncs, per l'estabilitat professional, per la dispersió, per l'històric, no?, de treball. Vull dir, Terres de l'Ebre va ser dels que va tenir, després de la llei, no?, dels primers que va tenir un protocol territorial cap al 2009, i unes comissions que s'han mantingut molt actives. És a dir, d'aquí tot el reconeixement cap a les tècniques, que han fet un esforç per poder fer un treball en xarxa en l'abordatge de les violències masclistes, que és excel·lent, però justament per això en cada territori és important presentar-ho i poder fer una recollida també, perquè la idea és que puguem treballar eines que siguin útils per la gent que està en el dia a dia, no per crear cossos teòrics que es quedin en un calaix i no serveixin per res. No?